Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. És evident que l'actualitat mana i aquests dies l'atenció està centrada en l'abdicació del rei en favor del seu fill, el futur Felip VI. Segons Juan Carlos I, la raó principal de la seva renúncia és la necessitat de donar pas a les noves generacions. Però, com és natural, se n'estan fent interpretacions molt diverses. Fins a quin punt hi ha tingut a veure la seva salut o els escàndols que han esquitxat la família reial, com ara el cas Nóos, o la baixada important de la seva popularitat, per exemple, arran d'episodis com la cacera d'elefants a Botswana? Hi ha tingut a veure la delicada situació que travessa el país des del punt de vista institucional, econòmic o la manca de confiança en els polítics? I el procés sobiranista de Catalunya, com ha incidit? I l'erosió del bipartidisme? En parlarem amb els nostres convidats, que avui són el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes de Catalunya, benvingut. Gràcies. La senyora Mariona Vigués, de Convergència i Unió, benvinguda. Bona tarda. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manuel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Moltes gràcies. Els trasllado, doncs, la primera pregunta. Quina creuen que ha estat la causa que ha acabat pesant més en aquesta decisió del monarca d'abdicar en favor del seu fill? És complicat, perquè de fet el qui decideix és el que en sap els motius. En tot cas, ens plantegen motius polítics, si més no, així ho deia el monarca. És veritat que aquí, suposo que el debat donarà per dir moltes coses, per parlar de moltes coses, una mica per situar-ho en les causes. En primer lloc, sense que se'ns passés, doncs agrair aquest compromís que ha tingut la monarquia amb la democràcia des del seu inici, però també doncs veure aquests últims trams d'aquesta monarquia, doncs com molt bé es comentava en l'enunciat, doncs que episodis com els dels elefants, les amants, etc., han perjudicat allò que d'alguna manera no la monarquia, potser sí el juancarlisme, doncs havia, diguem-ne, contribuït a la construcció d'aquest país demòcrata. Un cop dit això, potser l'esgotament d'aquesta nova etapa davant l'evolució de la societat també hi té molt a veure. Ens situem, fa 38 anys, gairebé 40 anys, que el rei Joan Carles accedeix al tro, i en aquest sentit doncs ho fa en una conjuntura social molt concreta, on el país doncs fuig d'una dictadura i vol fugir-ne de la millor manera per construir una democràcia dotada de drets a les persones, dotada de drets a la societat, de parlar d'allò que fins aleshores era tabú, i ell és la peça clau, en aquella transició és la peça clau, no? I és veritat que després de 38 anys ja poden haver-hi altres peces claus, la conjuntura és totalment diferent, hi ha altres debats, i en aquest sentit, si això s'ha fet en aquesta intenció política de propiciar un canvi, benvingut sigui, perquè és una oportunitat d'or que s'obre doncs a poder expressar a la gent allò que vol en tots els àmbits, diguem-ne, d'allò que provoca un canvi d'aquest tipus, i allò que vol la gent, doncs, des de, com sempre es comentava l'anunciat, de dir quin ha de ser l'encaix de Catalunya amb Espanya, quin ha de ser el model social econòmic des d'un punt de vista del segle XXI i quin ha de ser el paper de la monarquia en aquest segle XXI. I quan dic paper separo fins i tot tres coses, no? Juancarlisme, monarquia i cap d'estat. No necessàriament hem de barrejar la monarquia amb el cap d'estat, com fins ara, o sí, vull dir, en tot cas, és el moment de posar tots aquests elements sobre la taula, i és un moment doncs ideal perquè la gent expressi davant de problemàtiques com és la reorganització territorial, de la crisi institucional, també en aquest cas de la monarquia, la gent pugui expressar doncs allò que voldria, diguem-ne, si aquests 38 anys van ser motiu també d'una expressió democràtica de la gent, és bo amb una altra generació, liderat per una altra persona o no, doncs que la gent pugui tornar a parlar i plantejar-se quin ha de ser el seu futur, si més no en els propers 40 anys de forma democràtica i majoritària, no? Fent una anàlisi, ja dic, molt ràpid, perquè suposo que el debat no anarà per entrar en detalls amb més qüestions, però això, bàsicament, quin han estat els motius? Bé, jo penso que ens hem de creure allò que ens diuen, i si no és així, doncs el temps dona i treu raons, no? Vull dir, si han estat per motius de salut, el temps treu i dona raons; si han estat per motius d'estratègia política, el temps treu i dona raons; si han estat per propiciar un canvi, doncs en aquest cas el temps també ens traurà i ens donarà les raons. Jo m'apunto més al tercer motiu. Senyora Vigués, quina és la seva lectura? Bé, sobre la decisió de Joan Carles I d'abdicar, respectem la seva decisió i respectarem també les decisions que prengui l'Estat espanyol sobre el model institucional que s'obri després d'aquesta abdicació, sigui el que sigui, sigui el que sigui.
El que passa és que, atenent més concretament el que ens preguntava vostè, que nosaltres pensem que no és la fi d'un regnat dolç i plàcid, doncs, que Joan Carles I i els seus segurament esperàvem. I això és així, doncs, perquè en aquest moment el sistema està molt qüestionat i amb multitud de fronts oberts. En primer lloc tenim un bipartidisme trontollant, caiguda lliure, els resultats d'aquestes darreres europees, l'anunci de Rubalcaba de retirar-se també. Una qüestió, podem aprofundir després. Una altra qüestió, l'economia del país. Tenim l'economia encara a la UBI. L'atur, tot i que els resultats, doncs, que avui hem conegut, doncs, són una mica millors, el tenim en un nivell molt preocupant. I pot semblar una paradoxa, però ara que ens diuen que les coses comencen a millorar, precisament és en aquest moment quan és el moment potser més delicat de la crisi, perquè la gent no nota encara aquesta millora i la situació és absolutament preocupant. Després, una altra qüestió, tenim les institucions de l'Estat, les principals institucions de l'Estat, sense credibilitat. Sense credibilitat perquè lentitud de resposta, corrupció, manca de credibilitat en tot el procés, per exemple, que afecta la monarquia, la qüestió, doncs, de la filla i del gendre. Després també moviments i partits alternatius. Moviments i partits alternatius amb fort component republicà, jo voldria ressaltar això, trucant a les portes del Congrés en aquests moments. Fer l'abdicació més endavant amb un Congrés més fragmentat, què hauria passat? Per tant, l'oportunisme o no del qual, doncs, comentava el senyor Aguado, també el voldria posar a sobre la taula. Això alerta perquè tots els grups polítics n'hem de ser molt conscients, perquè ens demostra que l'actual correlació entre forces que hi ha al Congrés no respon, les coses passen molt de pressa, no respon actualment en el que hi ha al carrer. El tema català també en ebullició, i cap tipus de resposta convincent, doncs, adreçada al poble de Catalunya. A part, les situacions personals, les actuacions personals, caceres, embolics familiar, el cas Nos, tot això, doncs, acaba passant factura. Respecte al tema del rei amb el procés català, jo voldria dir que, si bé és veritat que l'any 1975 i després el 1978, doncs, es van obrir unes perspectives d'una monarquia parlamentària amb una capacitat territorial, doncs, bastant àmplia, amb una capacitat en el que semblava que seria plurinacional aquest nou estat que es dissenyava, hem de dir que en els darrers temps la monarquia no ha estat neutral en aquest procés. La monarquia no ha estat neutral en aquest procés i al poble de Catalunya potser li hagués agradat, doncs, que sentir-se escoltat més per part, doncs, de la institució, ja que el govern de l'Estat, doncs, no ho ha fet, sí, per la institució que era gran, doncs, d'aquest estat plurinacional, en el que el 1978, concretament Convergència i Unió, doncs, hi va donar-hi molt suport. Alguns analistes han dit, i són bons coneixedors del rei, de la Casa Reial, que segurament el rei hagués volgut jugar un paper més actiu en el conflicte que actualment, doncs, tenen Catalunya i Espanya per determinades qüestions, però que no l'han deixat i que això també hauria estat un motiu que l'hauria fet, doncs, abandonar. La senyora Maria Àngels Alcàcer també em sembla que ho deia, no? Que ell hagués volgut jugar un paper més d'arbitratge. Senyor Turmó, com ho veu? Bé, jo en primer lloc, i com ho diu la meva intervenció, les primeres paraules han de ser d'agraïment i de reconeixement a Sa Majestat, al rei Joan Carles I, pel seu compromís amb la democràcia, amb la llibertat i amb Espanya, i com molt bé va dir la nostra secretària general, amb la declaració institucional del partit, no es pot entendre, i això és una dada i objectiva, no és una interpretació, no es pot entendre la democràcia sense el rei d'Espanya. Figures com ell, com Adolfo Suárez, han estat fonamentals en la transició i han portat la democràcia a Espanya, i això no hi ha paraules per traslladar el suficient agraïment, jo com a filla de la democràcia de la generació del 67, doncs, en aquest cas, doncs, la figura del rei o del president Adolfo Suárez, que ens va deixar també ara fa poc, fa un temps. Respecte a la seva pregunta, normalment, i si tiréssim enrere o miréssim altres
situacions o circumstàncies històriques, rellevants, significatives, contemporànies, sempre donen peu o lloc a interpretacions. Moltes vegades, penso que un exemple és, i així ho penso jo, no? la valoració, que jo respecto però no comparteixo, que ha fet la representant de Convergència i Unió, doncs, molt interessades, quan és molt més senzill del que pot semblar. En primer lloc, respecte a la decisió de Sa Majestat, però en tot cas ell ha explicat quins han estat els motius d'aquesta decisió i per tant, i d'entrada, aquests són els motius que indubtablement jo com a ciutadà són els que entenc que l'han portat aquesta decisió i que a més em semblen molt, molt raonats i molt fonamentats. Forma part d'una normalitat institucional. Tenim exemples propers que també poden portar a la reflexió d'altres monarquies europees on s'ha produït l'abdicació i no ha donat peu en algun cas a tantes interpretacions com en el cas d'aquí a Espanya. I és un motiu doncs, de renovació i de canvi doncs, respecte a una situació, a la contemporània, amb molts reptes i amb moltes complicacions. Això és indubtable, però hem de pensar que l'hereu, en aquest cas de la corona, en Felip, està excepcionalment format i capacitat per afrontar aquesta nova etapa i aquests nous reptes que estan plens de dificultats, indubtablement, i que requereixen, penso jo, doncs, també doncs, de renovació i de canvi. I en aquest sentit, i atenent doncs, el motiu que ha exposat Sa Majestat doncs, per la seva renúncia, per la seva abdicació a la corona, crec que també ha fet doncs, un altre servei més a Espanya i a la democràcia prenent aquesta decisió que no és fàcil, pensant que no és fàcil estar deixant doncs, el seu paper com a cap d'estat i donar pas al seu hereu. No? Penso que a vegades, doncs, que comentava de les situacions que poden ser difícils o complexes, potser aquí oblidem, i sí que em feia referència al senyor Guado amb la seva valoració, el paper que va tenir que jugar el rei en el seu moment, afrontant la transició i sortint d'una dictadura. Jo penso que molt més complicat que aquell moment. Les circumstàncies són diferents, estem en una situació de crisi, afortunadament i gràcies a les reformes doncs, del govern del Partit Popular, la senyora Vigués em feia referència a les dades econòmiques cada cop són millors, i anirem avançant en aquest sentit i això també portarà doncs, més estabilitat econòmica i també favorirà que la situació social doncs, sigui millor, però que les circumstàncies actuals de crisi econòmica, doncs, d'alguns plantejaments trencadors o rupturistes que es donen en aquest moment, també aprofitant aquest context difícil econòmic per interès purament partidista, si els comparem en el moment que va tenir que afrontar Joan Carles I, penso que era molt més complicada aquella situació, sortint d'una dictadura, una dictadura militar amb tot el que comporta i aportant, facilitant que vingués la democràcia al nostre país, és una situació molt més, penso, complexa. Salvant les distàncies i sense voler fer comparatives, indubtablement la situació ara també és molt més complicada, però jo penso que partim d'una altra base. La monarquia és una institució doncs, estimada per la ciutadania en general, ha estat referendada de manera democràtica, d'una manera àmpliament majoritària amb la Constitució espanyola, el Congrés dels Diputats, que és la representació de la societat espanyola quan expressa el seu sentit amb el vot, doncs també mostra aquesta àmplia majoria a favor de la monarquia, que no es pot pretendre posar en dubte en qualsevol moment la representativitat d'un Parlament per situacions o manifestacions conjunturals que també es poden donar en un moment concret, però aquí pensem que tant Partit Popular, PSOE i altres formacions, UPyD i altres, són o representen una àmplia majoria de la societat espanyola i que, per tant, jo penso que la situació en aquest cas és diferent en tant en quant la monarquia està consolidada. Que hi ha un sector, penso que minoritari, que defensa com a alternativa, com un altre model de república, sí, és molt, molt legítim i que ho defensin i tenen els camins legals i democràtics que ens dona la Constitució per intentar canviar doncs, el sistema. Si consideren que la monarquia no és el millor sistema, doncs es tracta de que tinguin aquesta àmplia majoria en el Congrés dels Diputats que canvien la Constitució i que instaven la república. La realitat és que són minoritaris, la prova és en totes aquestes manifestacions que s'han donat aquests dies, que si suméssim, sumaríem mils de persones davant de 47 milions d'espanyols, i penso que aquesta és la situació diferent. Tot i així, el repte és complicat, la situació és molt complicada en aquests moments per moltes de les qüestions que s'han comentat, però sí que pensem que Felip VI, quan ja sigui rei, està àmpliament capacitat per afrontar aquests nous reptes, és també un nou estil, és una altra manera de fer, absoluta confiança, lleialtat tota, i estem convençuts que serà un gran rei. I des d'aquí, doncs, visca el rei i visca el rei. Senyor Manel Pérez, quina és la seva anàlisi? Escoltava el senyor Turmó i em col·loco a les antípodes i espero
que el senyor Felip no arribi a ser l'hereu de la monarquia, en tot cas, ara. Però l'escoltava vostè i deia, el paper no es pot entendre la democràcia en aquest país sense el paper del rei. Això no ho comparteixo, senyor Turmo. No es pot entendre la democràcia en aquest país sense el paper, sense les mobilitzacions de la ciutadania, sense el paper del moviment obrer, sense milers de persones doncs, que van estar empresonades, sense milers de persones que van perdre la seva vida. Aquest és el valor de la democràcia d'aquest país. No el d'una persona, que no oblidem una cosa. No el d'una persona, que no oblidem. Que ve del que va representar la democràcia via de les urnes i república a convertir-se en l'hereu d'un règim que va ser el franquisme. Aquesta és l'evolució. Per tant, si em situa vostè la centralitat, l'artífex de la democràcia en aquest país amb la figura de la monarquia, d'entrada no ho comparteixo. Ni jo, ni molta gent que vostè ara estava menyspreant, que ahir ens manifestaven davant de l'Ajuntament d'aquest municipi o davant de milers i de milers d'ajuntaments. No menysprenys vostès, perquè si no, no estan entenent res del que passa d'aquest nivell de mobilitzacions que hi ha al carrer per aquest tema i per molts d'altres. I la prova, no sé si parlarem després, és el que comença a expressar-se electoralment amb aquestes urnes, amb unes eleccions que la setmana passada feien amb aquest país. Segon argument que vostè em deia, és una persona que està molt preparada. No és una qüestió d'estar més o menys preparat. No és una qüestió de que conegui més idiomes o menys idiomes o tingui més formació militar o més formació acadèmica. És una qüestió de democràcia. És una qüestió de que la ciutadania pugui i té el dret a decidir què vol. I ara és una oportunitat única. Espero que única no. Ara és una oportunitat. En el moment que una figura abdica, el rei abdica, per tant, ara s'ha d'obrir el procés de què vol la ciutadania, quina por hi ha que s'expressi. Vostè m'ha situat les majories que hi ha en aquests moments, al Congrés de Diputats, etc. Però jo crec que les coses estan canviant moltíssim i a una gran velocitat. Per tant, el tema és o democràcia o monarquia. El tema és, sí senyor, el tema és que la gent pugui expressar quin model d'estat vol mantenir i si realment vol un cap d'estat representat o recollit amb la figura. Perquè el que jo poso molt en dubte, en tot cas, és aquest concepte de successió, aquest concepte d'hereu, quina legitimitat democràtica té? Quina? Cap ni una. Abans parlaven el senyor presentador, la senyora Vigués, home, aquests últims anys, la monarquia, la Casa Reial, el senyor Juan Carlos, etc., ha fet patinades. Jo estic convençut que les mateixes patinades, moltes, que ha pogut fer la Casa Reial, i podent omplir-les, obrir-les, perquè en tot cas, miri, quan era un matrimoni i canalla petitona, però en la mesura que això s'estén, aquí els efectes també es multipliquen amb aquest. Qualsevol estat democràtic, aquestes patinades amb la figura del cap d'estat hagués comportat què? La seva dimissió? O en tot cas el poble hagués pogut penalitzar aquestes patinades. Tenint aquesta oportunitat des d'aquí, en tot cas què? Demano disculpes? Demano perdó? No ho faré mai més? És el que ha escoltat la ciutadania d'aquest país davant d'algun dels exemples que vostè ha posat. Per tant, ara en aquests moments, i jo em temo que aquí pot haver-hi una situació d'un cert pacte entre els partits majoritaris d'aquest país, PP, PSOE, en el que s'està o el que es vol és apuntalar d'alguna manera i el que es vol és evitar justament aquest debat. I n'hi ha molts debats sobre la taula, però aquest també és el paper que ha de jugar. I jo crec que tot la ciutadania en funció del model d'estat que vol i amb la seva figura, perquè igual no ens fa falta cap d'estat. No ho sé, el senyor Aguado doncs definia diferents escenaris amb aquest tema. I com que jo parteixo de la base de que aquest pacte constitucional subscrit al 1978 s'ha trencat i els primers que ho trenquen són els de Madrid, amb aquella sentència del 2010 en relació a l'Estatut, i com que jo parteixo de la base de que hi ha un percentatge molt elevat de la població d'aquest país, Espanya, Catalunya, etc.,
que ni va votar la Constitució i se sent llunyana el que representa, un 60 i algo per cent, sí, em sembla que situaven alguns estudis. Quants americans han votat la Constitució? Un situaven, perdoni, a mi no em compare, vostè sempre em diu, no, jo estic parlant de Terrassa, quan situem debats fora del mar local. Ple. Estic parlant de Catalunya, en el ple, és igual, però en tot cas aquesta és una realitat. I per tant, quan els interessa, sí que modifiquen la Constitució amb una velocitat increïble. Li recordo l'article 135 de la Constitució, que prima tornar deute, pagar els bancs per sobre de l'estat de benestar i de les famílies, modificació, però en tot cas, en alguns aspectes hi ha un immobilisme total. Dic partits, els partits majoritaris, PP, PSOE, majoritàriament canvien aquest article i per tant el que estic reclamant és allò, democràcia davant, per tant, i a més ens omplim la boca permanentment i últimament de la qualitat democràtica, que la desafecció dels partits, que la desafecció de la ciutadania, doncs ara hi ha una possibilitat. Dos tenim. Una immediata, que jo crec que el Consell de Ministres hauria de convocar, en comptes de fer aquesta llei orgànica amb una velocitat perquè d'aquí 4, 5, 6 setmanes doncs el senyor Felipe doncs pugui allò col·locar-se la corona, doncs no, vostès elaborin una llei en la qual convoquin un referèndum per consultar a la ciutadania. Saben quants referèndums s'han pogut fer en els 30 i algo anys de democràcia d'aquest país? Consultes directes a la ciutadania? 3. Quina qualitat democràtica. 3 només. Senyor Aguado, voldria formular-li una pregunta, aprofitant la seva presència aquí. Aquesta abdicació ha reobert amb certa intensitat el debat sobre el model d'estat que es vol, si una monarquia o una república. Segurament els qui aposten per un model republicà, diguem, no veuran els seus anhels fets realitat, entre altres coses perquè un dels grans partits de l'estat, com és el PSOE, dona suport a la monarquia. Però en canvi és un partit que en els seus principis fundacionals, diguem, en el seu ideari, és un partit republicà. Com s'entén això? Per què el PSOE, any 2014, fa aquesta opció en favor de la monarquia? A veure, no sé què fa el PSOE, jo parlaré com a PSC, en aquest sentit, jo per convicció sóc republicà, ho dic perquè quedi clar, perquè jo penso que un fet és la posició formal i personal, i en aquest cas sóc republicà per convicció, i de forma congènita, per herència, d'alguna manera, per dir-ho així, per herència familiar. Això és una qüestió, però també ens toca, diguem-ne, gestionar la responsabilitat del moment des d'allò que ens pertoca viure, des del lloc on estem actualment, no? I per això dic que alguna cosa es pot interpretar de forma diferent quan el que intentem, i en aquest cas jo intento doncs, ser el màxim de quànim davant d'una abdicació com aquesta. En el Congrés de Sevilla en parlava del PSOE, en el Congrés de Sevilla del PSOE una majoria es manifestava a favor de la República. I jo sóc republicà i la major part dels meus companys i companyes del PSC també ho són. A partir d'aquí cal veure com s'entra en el detall d'allò que digui el PSOE respecte al tema i com es gestiona aquesta abdicació i quina és la fórmula, diguem-ne, consensuada, equànime, per gestionar aquesta successió i allò que ens pot aportar, que és el més important. Que és el més important que ens pot aportar això. Però està clara una cosa, el senyor Turmó deia que veia, que tampoc ens hem de quedar únicament en aquest discurs, de dir, és que diu, veig el príncep Felip capacitat i format per ser rei, com milers i milers d'espanyols estan formats i capacitats per poder ser reis, caps d'estat i el que faci falta, no? És aquí on hem de situar el debat, de dir, escolteu, per això jo ho diferenciava el que era la monarquia del cap d'estat. O sigui, podem emetre un valor sobre la monarquia, fins i tot des del punt de vista cultural, el més interessant mantenir-la com a fet ornamental, no? o patrimonial, en el sentit de com és Anglaterra, però si parlem del tema de la jefatura de l'Estado, home, aquí ja toquem ferro, eh? Aquí ja hem de, és el que deia el senyor Pérez, aquí ja ens hem de plantejar doncs, referèndums, ens hem de plantejar àmplies consultes, no? És en aquest sentit, no? Vull dir, si la peça, la clau, miri, quan el rei Joan Carles transiciona, és veritat, que jo parlava del compromís seu amb la democràcia, evident, no era ell la democràcia, ni molt menys, era el compromís amb allò que estava passant al país, moviments, etc., allò que volia la gent que passés, i ell va ser una peça clau per responsabilitat, compromís, no diguem-ne, no tot el pes, com deia el senyor Turmó, de que fos la persona més... No, compromís, i això se li ha d'agrair, i això és històric, perquè en definitiva el rei Joan Carles passarà a la història del món com un bon rei, i això és veritat, si traiem els últims anys, i això estic d'acord amb el senyor Pérez,
a qualsevol polític i menys socialista, doncs qualsevol cacera d'elefants els hauria defenestrat al cap de 24 hores. I en canvi, doncs, el rei ha mantingut no solament això, sinó altres i altres qüestions que no entraré, no? Però si traiem aquests episodis darrers, doncs, bé, és una persona, doncs, que, bé, la veritat és que... I una mica situant-ho amb el que es deia del procés català, no? I és veritat, i el senyor Vigués, que en aquesta etapa, que consti que és una etapa també que és el mateix que demanem ara, de referendar, de consultar, és el mateix que es demanava aleshores. El que passa és que aquest compromís s'ha allargat en el temps i algú no l'ha acabat de respectar al 100%. Però, en definitiva, ens hem valgut d'aquest compromís democràtic que allò vam votar. Digui-li Constitució, digui-li Pacte d'Estat, digui-li com diguis, que ara toca. Ara toca, i nosaltres sempre ho hem dit, reformar aquesta Constitució perquè ens pot permetre parlar de tot i més. O sigui, no solament tindrem un dret a decidir sobre un tema, que podrem decidir sobre molts. I a partir d'aquí parlarà tothom, des d'un punt de vista més ampli, no tan ambigu i no tan partidista. Vull dir, si ens ho plantegem tots, és una bona oportunitat perquè parli el poble de Catalunya, el d'Aragó, el de Galícia, el d'Espanya, el de Balears, i d'alguna manera allò que hàgim de dir a Catalunya també ens ho podem dir. O sigui, a Catalunya passarà igual allò que vulguin els catalans, oi? Doncs aprofitem i diem-ho tots i veurem realment què és allò que podem construir junts o per separat. I aquí està el debat. La gent ha de parlar, la gent ha de votar, la gent ha de decidir. De la mateixa manera que ho va fer, doncs, a l'any 78. I ara és una oportunitat. I pel procés català és evident que això ha tingut, en aquell moment, va ser un canvi abismal, no?, de passar d'una gran dilibre, doncs, un estat de les autonomies, que bé, que va passar després del cafè per a tot, bueno, no cal que entrem ara, doncs, com ha anat desenvolupant això, i que també aquí, evident, dono la raó en el sentit de que una sentència d'un tribunal que se'n diu constitucional, diguem-ne, retalla allò que el poble ha votat. I això no es pot permetre. Això vol dir que alguna cosa de la Constitució està caducada, per exemple, no? I això s'ha de reformar, si més no, en la direcció que el poble vol que es reformi, no? No, i deia perquè sí que és veritat que en l'any 78 jo vaig viure, era jove, però va ser de les primeres vegades. Jo la primera vegada que vaig anar a votar va ser la Constitució i vaig votar que sí, perquè era una etapa il·lusionant, que tot canviava, s'obrien les portes, entrava aire fresc, els polítics tornaven de les presons, tornaven... Bé, era un entorn molt, molt il·lusionant. I en el sentit de la identitat catalana, doncs recordem que van haver-hi grans avenços, i fins i tot el rei, que també és comte de Barcelona, doncs jo me'n recordo que va ser l'únic polític que per primera vegada es va dirigir a Barcelona en català. Això també va despertar una certa confiança, no? Vull dir, normalment els polítics ens venen de fora i ens parlen en castellà, difícilment trobem polítics, bueno, ara, diguem-ne, hi ha més diversitat, hi ha més coneixement en les llengües, també és un problema de, diguem-ne, d'accessibilitat a la cultura d'aquell, doncs, que en el seu moment li toca viure, però, ostres, va sorprendre que vingués aquí el rei i ens parlés en català. Això era un moment d'il·lusió, de despertar, i és veritat que això s'ha encallat, i s'ha encallat de fa uns anys, en aquest sentit, que la corona es podria més implicar més en el debat, diguem-ne, en català actual, jo penso que també s'hauria d'haver implicat, però esclar, d'alguna manera també demanem allò que si passés no ens agradaria que fos, és a dir, ara estem tenint aquest debat, estem posant damunt la taula si és república o monarquia, i el diumenge ningú el posava, és a dir, que d'alguna manera els republicans ens estava bé que hi hagués aquesta monarquia perquè d'alguna manera era la que havíem votat en el seu moment, però també érem conscients que en un moment donat això havia de canviar. Clar, aquest revulsiu de l'abdicació del rei ha propiciat aquest debat accelerat. Jo particularment, i el que penso que és el millor que ens podem aplicar ara aquí, és serenor i tranquil·litat. Vull dir, el que no hem arreglat en 38 anys de monarquia no ho arreglarem en 48 hores. Jo penso que és molt positiva la manifestació d'ahir, és una bona entrada, i aprofitem, però tampoc vulguem ara, diguem-ne, canviar-ho tot, o sigui, no vulguem entrar mai, i utilitzant els elefants com a element monàrquic, entre el que es diu entrar un elefant en una cristalleria, no? Jo penso que les coses s'han de fer pausades i utilitzar les eines adequades per arribar a allò que volem. La meta jo penso que la compartim, vaja, la reforma de la Constitució és que no és que és necessari, és vital, o sigui, perquè si no anem en un atzucac sense sortida que va en contra de les persones, no? Bé, és vital. I és molt important que en aquesta reforma es contemplin tots els àmbits de tot allò que està passant, no solament a Catalunya, sinó a Espanya, al País Basc, perquè si d'alguna manera es pot consensuar, votar una forma de tirar endavant, doncs home, si més no que sigui la majoritària i que en els propers 38 anys es respectin amb rei o sense. Jo penso que es pot fer perfectament sense rei, no ens cal ja. No ens cal un rei perquè
en el sentit com a cap d'estat. Jo sóc dels que penso que el cap d'estat l'han de votar la gent, de la mateixa manera doncs, que altres països voten el primer ministre, o aquí votem el president del govern, votem el Parlament, votem el Congrés i votem doncs, els senadors i ho votem tot. Oi, el cap d'estat també penso que l'hem de votar, seria la màxima expressió de la democràcia. I llavors, el per què ens ha de servir l'experiència, la monarquia, en aquest sentit més cultural, més ornamental, més... Escolti, també en podem parlar de tot, no? Però penso que és l'oportunitat de dibuixar aquest futur. I dibuixar aquest futur, home, de fet, si ens desprenem, perquè ens agradi, hi ha una cosa que a vegades pot significar tabú o no, no? Que és el fet de que, sí, compromís amb la democràcia del rei Joan Carles, no ha estat un mal rei, excepte els darrers anys. De fet, els observadors internacionals ens ho definiran així, i sobretot els que ja ho han començat a definir. Però tampoc oblidem que és el rei que el dictador Franco va posar com a hereu, d'alguna manera. Que després ell va saber gestionar-ho i va saber donar-li la volta, que és el que ha fet d'aquest compromís seu, això és veritat. Però, home, si podem ja tancar d'una vegada, després d'aquesta etapa franquista, diguem-ne, amb les cares aquelles, perquè ara veiem fotos que veiem el rei Joan Carles al costat del Caudillo, si podem ja donar volta de full aquesta part de la nostra història i reprendre una de nova, amb franquesa, amb sinceritat, amb claredat d'intencions i sobretot no partidistes, no buscant rèdits electorals, perquè això el que propicia és que després passi el que passi i passa el que passa, no? amb aquests resultats que veiem, que després la gent va votar tot menys allò que és l'objectiu, no? Hem vist les eleccions europees, que cadascú ha anat a votar els seus problemes domèstics, no? I així tenim el Parlament Europeu, quan en definitiva el que es tractava és de quines polítiques socials i de justícia en aquest sentit s'havien d'aplicar a Europa. Ens ha sortit de tot menys això, i així són víctimes d'això, i quan arriben les estatals és quan, en aquest sentit, o les de la Generalitat, o les consultes, les municipals, tots aquells processos s'han de posar cadascun en el seu prestatge per no distreure la gent. I hi ha correlació de forces, sí, però les forces que hi ha en el Congrés de Diputats són aquelles que la ciutadania va votar. Hi ha una majoria del Partit Popular que ens agradi o no, i és perquè la gent la va votar. Esperem a les properes i ens dotem de la democràcia per fer canviar allò que després se fuig el bipartidisme. Doncs molt bé, però serà allò que la ciutadania hagi volgut. Per això dic, com menys interès partidista apliquem en aquests moments importants, jo penso que la gent ens ho agrairà. I parlo més com a ciutadà que com a, en aquest cas com a polític. No? Senyora Vigués. Sí. A veure, el debat monarquia-república a l'estat espanyol penso que és un debat que a nosaltres a Catalunya ens arriba tard. Estem en una etapa diferent, nosaltres aquí. En aquests moments el nostre èmfasi, els nostres esforços és en decidir un estat nou, és en veure com ha de ser aquest estat nou català futur, en poder votar el 9 de novembre per decidir sobre quin és el nostre propi futur. Miri, i si Catalunya fos independent, el nostre debat ara seria si volem una república parlamentària o si volem una república presidencialista, però no precisament doncs, sobre el tema de la monarquia. En tot cas, si a l'estat espanyol es decideix convocar o és possible un referèndum per decidir si cal seguir amb la monarquia o cal una república, nosaltres respectarem el referèndum i respectarem la decisió que ens surti des de les urnes. Però repeteixo que el camí que nosaltres hem començat és en decidir com ha de ser aquest futur estat català. Dir també per algunes apreciacions del que alguns matisos amb coses que s'han dit. Mirin, si l'any 1931 la monarquia era un problema, per això hi va haver-hi les eleccions municipals que va guanyar doncs, la segona república, i van portar a l'abdicació i marxar el rei la segona república. El 1975 és veritat que el rei, però conjuntament amb molts ciutadans que lluitaven des de feia molt temps i que no havia deixat de fer-ho, el rei va ser part d'aquesta associació, d'aquesta solució. O sigui, dir això. També, és molt important el fet doncs, que aviam, l'herència, el fet de que Joan Carles I sigui rei, no ve per un procés normal, no ve per una legitimitat normal, és una legitimitat no normal, no està basada en la democràcia popular, sinó un acord entre el Franco i el seu pare. En tots aquests anys, a més, no s'ha fet cap llei orgànica que vehiculi el procés successori i que pugui contemplar si arribat un moment es poden plantejar altres escenaris. Ara correm a fer-la doncs, en 48 hores. A veure, hi ha pressa perquè els dos grans partits l'aprovin. I una altra cosa també, dir-ho molt clar, que a Catalunya hi ha desig que a Espanya li vagin bé les coses. L'Espanya li vagin bé les coses. Ahir el rei Joan Carles, una altra qüestió doncs, que jo vaig pensar, noi, això acaba de grinyolar, va parlar de la nació espanyola.
però al costat hi ha una nació catalana, també. I una basca. I una basca. No, només hi ha l'espanyola. Senyor Turmo. Ai, ens des del... Havia bueno, acabat, doncs... Jo havia acabat, sí, ja tornaré a ser ja soc aquí l'única nació que hi ha, és l'espanyola. És per deixar temps de parlar a tothom. Però en tot cas, jo comparteixo amb el senyor Guado que faci referència que s'eviti el partidisme, perquè evidentment penso que no és convenient perquè s'utilitza, malauradament, es fa ús de la demagogia i de missatges de l'estil que ara em feia referència del senyor Manuel Pérez, però en tota la seva intervenció m'ha semblat una autojustificació per resituar-se a vostè, i li dic amb tota la confiança o carinyo, personalment, dins del propi debat que té PSOE-PSC, perquè certament la sensació que m'ha donat és entre que vostè vol deixar clar que és republicà, però que el PSOE ha mostrat la seva absoluta lleialtat amb la monarquia i amb l'hereu, i que des del PSC doncs, hi ha posicions d'una banda d'una altra, ha estat una autojustificació una per situar-me a l'entorn perquè tenen aquesta complicació a nivell, no tenen un missatge, no tenen un missatge clar de partit. Però bueno, enllaçant amb la part final de la senyora Vigués, la seva intervenció, quan jo he utilitzat l'afirmació no es pot entendre la democràcia sense la figura del rei d'Espanya, en cap moment, i això sí que és interessat i de mala fe, també dic en carinyo, es tracta excloent a ningú. Fins i tot després hi ha afegit la referència d'Adolfo Suárez i a totes aquelles altres persones des de diferents moviments que van estar doncs, perseguits pel franquisme i que des de l'oposició democràtica doncs, van estar lluitant i treballant per portar la democràcia a Espanya, el reconeixement indubtablement també. Jo no estic excloent a ningú, jo estic dient que sense la figura fonamental, transcendental del rei d'Espanya i d'Adolfo Suárez, com abans feia referència, jo personalment penso, i és la meva opinió, que no hauria estat, la transició no s'hauria desenvolupat com s'hauria desenvolupat i la democràcia potser no hauria estat possible, no hauria arribat en el moment que va arribar. Per tant, sí que penso que són actors principals, com en tots els processos, indubtablement, si no hi ha també un moviment al darrere i totes aquelles persones doncs, que des d'un primer moment van fer front a la dictadura franquisme, que jo personalment sempre el reconeixement com a fill de la democràcia, que gràcies a la lluita de molts espanyols, de totes les ideologies i de tots els orígens, doncs, va ser possible el retorn de la democràcia a Espanya, no hem d'oblidar els actors principals que ho van possibilitar i que en aquest cas va estar sa majestat el rei Joan Carles I i penso que Adolfo Suárez com a principals actors, molt, i molts més, però jo no hi he exclòs a ningú i això sí que li demano, de la mateixa manera que quan m'ha dit que jo menyspreava les manifestacions d'ahir, no les he menyspreat, he dit que en la meva opinió és una opció minoritària front la que jo penso que és la majoritària, una opció majoritària que està representada en el Congrés, dels Diputats i fins i tot penso que quedarà quan hagin eleccions, una de les maneres. Quan hagin eleccions que no siguin del caire de les europees, que s'acostumen a aprofitar, i això també està estudiat des de socialment doncs per el vot de càstig o per aquells vots més singulars que un no duria a terme en unes municipals, autonòmiques o generals, jo sí que poso en dubte, em puc equivocar, que s'hagi trencat aquest bipartidisme que tant els interessa utilitzar com a argumentació, no? Jo penso que hi ha dos grans partits a Espanya, que són dues alternatives, dos models. Penso que és important, fins i tot, i ho desitjo, doncs, que el Partit Socialista doncs, també trobi el seu lloc com a oposició solvent i amb caràcter d'alternativa, que és el que interessa en una democràcia, en tot el seu procés de renovació que té. Jo penso que si algun dia abracen la socialdemocràcia, que penso, és una opinió personal, que és un dels problemes que tenen, doncs es constitueixen com aquesta veritable alternativa, i no vaig més enllà del que també considero que ha estat, amb preocupació valoro, doncs, determinat vot populista, no només aquí a Espanya, sinó a altres països de la Unió Europea, i d'opcions extremistes, no? Que penso que no és bo. Penso que és conjuntural, em puc equivocar, perquè afortunadament ni penso que França sigui d'extrema dreta, ni penso que Espanya hagi crescut l'extrema esquerra, com s'ha pogut manifestar amb algunes opcions de vot, i penso que és conjuntural i que quan es donin eleccions d'altres característiques doncs es tornarà a reequilibrar doncs, diguéssim, a l'escenari polític. No? Dit això, quina legitimitat té la monarquia? La Constitució espanyola. La Constitució espanyola, que és aquesta norma que tant els molesta, sembla als tres, perquè també el senyor Guado, amb la seva intervenció final, ha entrat en aquesta línia. És una norma referendada pel poble espanyol. Per al·lusions, vull que quedi clar. Referendada pel poble espanyol. No, és que sembla que parli de la immediatesa del moment, i escolti, que hi ha un missatge molt clar del Partit Socialista de Catalunya. El senyor Pere Navarro fa un any i escaig demana l'abdicació del rei d'Espanya, i tothom el pren per boig, i ens estem en aquest moment, i paral·lelament no demana una reforma de la Constitució, i nosaltres ho estem dient de fa molt de temps, no és un producte d'una tertúlia d'ara, i a més s'ha repetit.
O sigui, que nosaltres ara ja ens ho dic que no creiem en la Constitució, no, escolti, i això no vol dir menysprear-la. No, jo, doncs, dir, escolti, jo que estic dient que la tenim la molt monarquia... clar el discurs que la Constitució s'ha de reformar, i els únics que no ho volen són vostès. No, jo crec que ningú ha dit... La Constitució és una norma, que és la norma fonamental de l'ordenament jurídic i que, per tant, ha de tenir en el temps una perdurabilitat per donar garantia, per donar seguretat i per donar estabilitat. Imaginem un país, un sistema, en què la Constitució es reformés cada 2 o 3 anys. En les seves bases, en les seves essències, seria inestable. No m'ha deixat acabar. Per tant, com a norma, i com a qualsevol norma, tot i que sigui la suprema d'ordenament jurídic, evidentment pot estar subjecte a canvis. Però també penso que els canvis, el que requereixen, doncs precisament, són amplis consensos, tant polítics com socials. S'ha produït una reforma de la Constitució que feia referència al senyor Manuel Pérez perquè va ser possible un ampli consens entre Partit Popular i PSOE, que són les principals forces majoritàries, encara que els hi molesti tant als altres companys de debat. Expliqui per què aquesta reforma, d'aquest article. En aquest sentit, ara... Expliqui les conseqüències d'aquest article, d'aquesta modificació. No, era per garantir l'estabilitat pressupostària. Era per garantir, era per pagar els bancs, era per pagar els bancs, era per defensar... No, això no és veritat. Home, això no és veritat. Per garantir el que els preocupa... Era per afavorir l'estat del benestar. Era per no pensar en les famílies, en les persones, etc. Callo, continuï, després tindré el meu torn. Insistint en el que comentava de les àmplies majories, en aquest cas, i respecte a la situació de, doncs, encara al fet històric que vivim de l'abdicació del rei, també hi ha consens entre el Partit Popular i el Partit Socialista amb la lleialtat i amb expressar que la monarquia, doncs, és el sistema que els hem dotat i ningú planteja el canvi. Insisteixo, i abans li deia al senyor Manuel Pérez, si hi ha una majoria que considera que el model d'estat ha de ser una república, això, doncs, un dia es mostrarà amb les urnes, si aquesta majoria hi és, i podran impulsar la reforma de la Constitució. El que passa és que vostès volen canviar el sistema, volen canviar el model d'estat des de la minoria i saltant-se. I en tot cas, quan hagin eleccions i si tenen una àmplia majoria, doncs ja podran impulsar les modificacions justament que considerin. Justament li he estat dient això. I l'últim que em preocupa, perquè han fet referència, perquè no sé què té a veure la sentència del Tribunal Constitucional en relació amb l'Estatut, amb tot el que hem parlat, vull dir, és molt perillós pretendre que hi ha normes immaculades i que no estan subjectes a cap tipus d'interpretació per part dels tribunals. El Tribunal Constitucional és el tribunal que s'encarrega d'interpretar les normes si es subjecten a la Constitució. I l'Estatut d'Autonomia, al que fèiem vostè referència, tenien normes que eren contràries a la Constitució, que és la norma suprema d'ordenament. Doncs per això han de canviar la Constitució. Per tant, el Tribunal va interpretar que eren contràries i va dictar una sentència. Però la gent la va veure. La sentència és molt perillós, perquè la sentència és correcta. Hem de canviar la Constitució. La Constitució, si hi ha una majoria, si hi ha una majoria suficient per canviar-la, es reformarà. Perquè no pot ser una Constitució que vagi en contra de la voluntat popular. Per això diuen que l'hem de canviar. Senyor Pérez, no, una norma immaculada que és capaç de modificar l'expressió popular via referèndum, doncs, Estatut a Catalunya. O sigui, aquesta és la norma que passa per sobre de la voluntat. És un concepte de la democràcia, per dir-ho d'alguna manera, peculiar. Un text que passa el ribot del Congrés dels Diputats i de les Diputades. Vostè m'ha acusat a mi, vostè i el senyor Aguado, de partidisme, ús de partidisme. No, jo l'he acusat de partidisme. En tot cas, el senyor Turmo. Ja assumeixo partidisme. Jo dic que havien de ser tots menys partidistes, m'incloia jo mateix. És ser partidista, demanar democràcia, demanar que la gent pugui expressar la seva opinió en funció d'un tema concret? Però és que està posant en dubte... No, està posant en dubte deixi'm, ara... que sigui democràtic que el príncep Felip acabi sent rei. Jo estic posant en dubte... Perquè la Constitució ho preveu. Jo, la meva primera intervenció, o una de les meves primeres reflexions, ha sigut aquesta. El Partit Popular, en relació a la serenor que estava dient el senyor Aguado, Partit Socialista Obrer Espanyol, estan apuntalant a l'hereu d'aquesta forma de cap d'estat, que és la monarquia, i no és de rebut que es faci, és el que jo he dit a l'inici, sense cap debat, sense cap participació ciutadana. Això és el que jo he expressat. I si això és partidisme, benvingut sigui. Posa en dubte el Congrés com a màxima expressió de la democràcia. Jo li he dit, clar, li he dit també un dels altres arguments, i ara deixem desenvolupar-los molt breument. Venien d'una democràcia, a les urnes, la república, i hem passat, i el senyor Aguado també ha fet referència a això, a un hereu
del franquisme investit per una corona. I a més, quan jo li he dit que s'ha trencat el pacte constitucional, fa molts anys, gairebé 40, en el 78, i en aquesta transició entre el 75 i el 78, on encara hi havia molt olor a sable, molt militar, molta estrella, molta dictadura o molt element de la dictadura viu, allò que algú havia definit com la dicta blanda, molts van votar aquesta Constitució perquè el que ens hi jugaven era o dictadura o democràcia. I per tant, en tot procés, alguns van, com a moneda de canvi, van imposar la forma de la monarquia per davant d'això, any 78. I jo vaig votar aquella Constitució perquè el que pensava, analitzava, era de dictadura o democràcia. I ara estic situant un altre tema, és democràcia o monarquia. És a dir, que la ciutadania pugui decidir quin model... De la mateixa manera que hem aprovat en el ple, m'he expressat al carrer, m'he manifestat que Catalunya té el dret a decidir quina relació vol tenir amb el conjunt de l'Estat espanyol, i per tant aquest dret a decidir, aquesta radicalitat democràtica, frase que jo he acunyat però que amb aquesta mateixa taula li he escoltat al senyor Rull, de Convergència i Unió, és el que estem demanant ara. Digui, és el que estem demanant, és el que estem demanant. No democràcia o monarquia, m'està dient que jo com a monàrquic no soc demòcrata. Jo el que estic dient, traslladin vostès aquesta capacitat de decidir en el tema aquest també a la ciutadania. O sigui, quina és la por? O sigui, que tenint una Constitució i unes majories, torno a repetir, pel que volen és superrígida, pel que no volen ho canvien pràcticament amb les majories parlamentàries que vostè vulgui. Perquè volen, ho canvien rapidíssimament. Per tant, aquí hi ha un concepte d'immobilisme que acaba beneficiant única i exclusivament el bipartidisme. I jo sí que estic en contra del bipartidisme, perquè la qualitat, si anirien a un increment de qualitat democràtica, això que vostè diu és conjuntural, perdoni, aquests són avisos importantíssims, jo no sé què passarà en futures contestes electorals, però que la suma dels dos partits majoritaris no arribi al 50% del conjunt de la representació. Una participació inferior al 50%. Bueno, digui-ho tot, clar. Sí, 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 no, i critico la participació, i critico, i no estic content amb el tema de la participació, i hem pogut incrementar alguns punts en relació amb els altres, però és que mira, en altres països europeus aquesta participació ha sigut molt per sota fins i tot que l'estat espanyol. Vagi acabant. Sí, acabo. Miri, a l'any 31, i ho dic perquè feia referència a la senyora Vigués, a l'any 31 el rei, Alfons XIII, abdicava després d'unes eleccions municipals. Abans de l'entrada ho comentava. Fèiem una mica de repàs. Bueno, miri, no ho sé, ha vist per navegant. Sigui, l'any 2014 el rei d'Espanya abdica, i segurament que els motius perquè ha sigut ara l'1 de juny o el 2 de juny i no abans, quan semblava que ho havia anunciat, no ho sé, hi han causes judicials obertes, etc, però jo l'únic que estic reclamant i demanant, i com jo moltíssimes persones d'aquest país, que vostè en tot cas situa amb una expressió petita, és que la gent expressi què vol, que la gent voti. Per tant, l'únic que estic demanant és democràcia. I de forma neta i clara. I de forma neta i clara. Ves aquí el resultat de les eleccions el 31, va a unes municipals i s'aprova una república. Si potser haguessin fet les eleccions per una república, la república poder hagués durat més. La resposta és qualitat democràtica. I una mica és no enganyar la ciutadania. Després no parlem de desafecció, després no parlem... I en el sentit del bipartidisme és molt fàcil. Jo penso que el bipartidisme, en aquest cas a Europa, i no parlo d'Espanya, era molt clar. I només hi havia dues coses a triar en aquestes eleccions a Europa, que era la socialdemocràcia o el centre-dreta. Era canviar totalment les polítiques en l'àmbit econòmic i social. El 31 era monarquia o república. I calien dues forces. Sí, però eren municipals. Senyora Vigués, monarquia o república. La seva serà la darrera paraula d'avui. Molt ràpid. El senyor Aguado, abans deia, em sembla que era vostè, senyor Aguado, fa una setmana no parlàvem d'això. Sembla que ho ha dit vostè. A veure, jo vull posar sobre la taula un tema a reflexionar que té una dimensió que ens l'hem de creure. Durant la major part de les quatre dècades en els que, doncs, del regnat de Joan Carles, les complicitats polítiques i mediàtiques entre Joan Carles i la monarquia i els mitjans de comunicació eren tantes que hi havia molts silencis en moltes coses. Des d'internet, les xarxes socials, això ja no és així. I això ho mou tot.
fins i tot fa trontollar aquest bipartidisme, diria jo. Si permet una recolació periodística, curiosament és així, li dono raó a la senyora Vigués el que fa el pes a les xarxes, però curiosament encara de l'adjudicació la gent s'inventarà per la ràdio i pels diaris i no pas per la xarxa. Ah sí, això també té raó. Senyors, no tenim, senyors i senyora, no tenim temps per més, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació, per les seves interessants reflexions, a propòsit d'un tema que sempre va sortint cíclicament a l'actualitat, però que evidentment aquests dies doncs centra bona part de la nostra atenció. Gràcies. I fins a una altra ocasió, a tots vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.